Sí, doncs vinga. Rafael Bonpono és el primer cop que ens acompanya. És un assidu també dels simposis d'Arenys de Munt i un col·laborador força actiu en la recerca i de tant en tant ens regala alguns dels seus estudis que tenim penjat al web. Ell és ve del País Valencià, va néixer el 66 a Atzeneta, a la Vall d'Albaida, no? I ha estudiat, està graduat en Llengua i Literatura Catalanes i ha fet estudis de direcció cinematogràfica i de filosofia. Per tant, jo crec que té la maquinària preparada per analitzar què està passant amb tot el tema de la nostra història i de les peces que es mouen per ocultar-la, camuflar-la o esborrar-la. I avui ens delectarà, espero, amb un tema que és fascinant, tan fascinant com poc conegut, que és tota la relació que tenim els catalans amb els escacs. No sé si us heu posat al dia, però realment espero que us sorprengui la conferència i sortiu d'aquí amb una visió renovada d'aquest joc tan antic com misteriós, no? I com enigmàtic i fantàstic. Moltes gràcies i us deixo amb en Rafael Bonpono. Del poder religiós i polític. En concret, Sant Vicent Màrtir i Sant Vicent Ferrer. Els anomenaré avui només i tenen a veure amb els escacs, però no hi entraré perquè no tindré temps. I també una línia d'investigació que he obert i que crec que també té interès i importància i crec que té un vincle real, que és en Mitra, que és un tema que ha estudiat Jordi molt bé, que en algun punt l'he seguit, i avui l'apuntarem només però no m'hi podré posar. Però ja veureu que alguna cosa hi pot haver. Si he triat aquesta imatge de presentació no és per res, encara que sigui una imatge dels escacs en la nomenclatura britànica o anglesa, sobretot perquè ja veieu, això són els escacs de Lewis, que són una de les primeres, no la primera, però una de les primeres representacions materials que tenim dels escacs en Occident. Sí, puc parar. Està tot bé? Val. Continuen, no havia deixat. La imatge triada per fer la presentació són els escacs anomenats de Lewis, que són una de les primeres representacions materials del joc d'escacs en Occident. I l'he triada perquè ja apareix la imatge de la Regina, que en el nostre univers, en l'univers català, després passarà a ser la dama. Nosaltres l'anomenarem normalment la dama. I apareix també l'equivalent de l'alfil, o de l'alfil,
que és el bishop, el bisbe. Veieu que és un bisbe amb mitra i amb un dit que ens recorda alguna cosa, com el dit de Sant Vicent, i les imatges que ahir va, si vareu estar presents en la presentació de Joan Albinyana, del Lleonard i altres representacions. Val? He triat aquesta imatge per això, per apuntar-ho. Volia començar també perquè veiem la importància que té l'escac, els escacs, no només com a joc lúdic o no lúdic, sinó que té una representació o una importància en la representació molt important que es traspassa al món de la literatura, al món de la religió i al món de la política. És a dir, la política imita els escacs i els escacs veuen del món polític, conjuntural i religiós de cada moment, i ho anirem veient amb el temps. No és casual, per tant, que Ausiàs Marc esmenta els escacs. Poble, jo dic, a rei, peons, roc. També és una declaració de principis. És a dir, Ausiàs Marc inclou el rei dins del poble. Val? Això és una representació també d'un roc francès, d'un roc que és l'equivalent de la torre, del que avui anomenem malament, jo crec, que la torre. Nosaltres crec que hauríem de seguir dient-li, de continuar dient-li roc o roca, perquè això és una figura que dins inclou una... Bueno, són dues figures que dins inclouen dues escenes. Qui coneixeu els corpus sabeu que les roques, almenys a València, són una representació d'alguna cosa. És a dir, que ja tenim un vincle entre el món actual religiós del corpus, encara que vinga de molt abans, i el roc o la roca dels escacs. Una pregunta o tres preguntes que es podien fer per veure la importància que tenen les nostres vides és quants de vosaltres teniu un joc d'escacs en casa, com aquest o un altre de semblant. Possiblement, si fer l'enquesta, tots tindríem algun joc d'escacs, o si no tots, gairebé tots. Quantes vegades heu jugat als escacs? Si és que heu jugat alguna vegada, segurament diríeu que tots i totes, i moltes de les persones que som aquí avui podríem dir que juguen habitualment o han jugat habitualment. És a dir, que els escacs són una figura quotidiana en la nostra vida, o ho han estat. Això són dades del 2018-2019 de la quantitat de jugadors federats. Ja veieu que hi ha un rànquing de països. El primer és Rússia, que no és estrany perquè és un país d'una tradició important i una població molt important. La Índia, que segurament és el bressol dels escacs. Alemanya i després Espanya. Val? I si veiem els jugadors, el total de jugadors actius, veiem que Espanya en el 2018 i el 2019 encapçalava el rànquing. Però si desglossem per comunitats autònomes, veiem que la primera, és a dir, aquell rànquing que nodreix Espanya, en realitat el nodreix Catalunya o els països catalans. Són la quantitat més gran de jugadors d'escacs actius, no només que estiguin federats, sinó que juguen partides i estan competint. Val? Després ve Galícia, Madrid, etc., País Valencià, etc. En realitat, per quantitat de població, superem en molt el percentatge, la ràtio de jugadors actius. I el mateix passa amb els clubs federats, tant de Catalunya, del País Valencià, de les Illes Balears. Superem amb prou el rànquing que ens pertocaria com a país. Hi ha hagut mai un campió mundial d'escacs català? Vaig fer aquesta pregunta. Doncs sí, n'hi ha hagut un que en realitat no podríem dir que és de nació catalana en el sentit administratiu, atès que va néixer a Cuba i va viure tota la vida a Cuba i als Estats Units, però en realitat era catalanòfon i fill de catalans, per part de pare i de pare de mare. I en la part materna de la família sempre va parlar en català. En la paterna no, però en la materna sempre va parlar en català. És a dir, que hi ha un campió mundial d'escacs que sempre va parlar en català. I, a més, està considerat entre els 10 millors jugadors de la història dels escacs. No és casual, amb una tradició tan forta, no és casual que fos així. És el nen petit, el nen d'aquí a 4 o 5 anys, em sembla, amb el pare jugant als escacs. Bé, el simbolisme hem de considerar que és una activitat
ubiqua en la nostra vida quotidiana, és a dir, representem coses a través de senyals, de símbols, i ho fem perquè tenim una expressa voluntat comunicativa, volem dir coses amb els nostres símbols, i els cas són un joc simbòlic, no? Volem dir coses. Des del punt de vista de la història, des del punt de vista del poder religiós i des del punt de vista del poder polític. I des del punt de vista de la cultura, en aquest cas la cultura literària. He posat només un exemple, n'hi hauria molt més, però he volgut seleccionar-ne un. En el cicle artúric, de les novel·les artúriques, hi ha 4-5 obres que són el que s'anomena la postvulgata de la Questa del Sant Grial, el Palamedes, la prosa de Tristà, la taula redona i la mort d'Artur de Thomas Valory, des del segle XIII al segle XV. Hi ha un personatge anomenat Esclavor o Eslavor, depèn de cada obra té variants, que és un rei pagà, i això és important, és a dir, és un rei no cristià. Després es batejarà, però és un rei pagà. I té un fill, que també és del cicle artúric, que es diu Palamedes, Palamides o Palomides, té diferents noms. Se'l fa a Esclavor i, per tant, al fill, un sarraí de Babilònia o de Galilea. Hem de tenir en compte que el terme sarraí, per identificar-lo amb moro, entre cometes, o musulmà, és una cosa moderna. En l'edat mitjana, un sarraí no significava un musulmà o un moro, significava qualsevol persona que no era cristiana. És a dir, un jueu era un sarraí, un pagà era un sarraí, etc. Normalment significava alguna persona que no formava part de la religió cristiana. I fins i tot persones que, sent de la religió cristiana, eren heterodoxes. Per exemple, un arrià. Vist des del món cristià, els catòlics se suposava que era l'ortodoxia, o almenys així es va decantar amb el temps, i els arrians no ho eren així, eren sarraïns. Es suposa que era un jueu de Galilea o bé un exiliarca de Babilònia, el que dona nom a Esclavor. Aquests són, dins del món literari, els escuts d'Esclavor pare i Palamides fill. Ja ho veieu, són uns escacs, en el cas del pare és un escac que podem identificar amb els colors de l'heràldica catalana, de l'heràldica del casal català i del fill d'un escaquer. Ja tenim un primer element reconeixible. Després, l'escaquer és important que sapiguem que no sempre ha estat blanc i negre, com és habitual. Aquest que he portat jo, per exemple, que és de viatge, tampoc és blanc i negre, ja ho veieu, té altres colors i no hem de pensar sempre que és un blanc i negre. Això està tret, per cert, aquestes imatges, del Palau dels Reis de l'Alhambra de Granada. I si veieu, són dues dones que juguen als escacs i, a més, són roses. És a dir, no són cristianes. I és en el Palau dels Reis de l'Alhambra de Granada. Ja és curiós, veritat? Les peces no sempre han tingut la mateixa nomenclatura i fins i tot avui dia tenen diferent nomenclatura segons l'àmbit geogràfic. Suposem que l'origen és, i ara ho veurem, hindú, persa, i va anant com el sol fent un recorregut d'Orient a Occident. En el món àrab i persa el rei era el xà, la regina no era una figura femenina, sinó que era un firzan, una espècie de visir o de conseller del rei. Després estava el pil o fil o alfil, que en realitat era un elefant. I nosaltres li hem canviat la nomenclatura i ja veurem després quins noms ha tingut. El cavall o el cavaller en el món àrab i persa era el faràs, el roc és el que més ha conservat la nomenclatura antiga, que era ru o ruh, i el peó era el baidac. El xà no es movia com es mou avui el rei, originalment, tenia un recorregut un poc diferent. El firs, que era el visir equivalent a la regina o a la dama d'avui, també tenia un moviment diferent, més curt, molt més restringit. L'elefant o el fil o l'alfil, etc., també tenia un moviment diferent. Seria el primitiu comes o curvus o alfil,
o bishop, bisbe, bufó, flor, arquer, caçador. Aquest és el que més diversitat de noms ha tingut, sobretot en el món occidental. Després ho veurem. El faràs, el cavall, també, aquest és el que més ha conservat el moviment originari, val? Que és un moviment particular, fent una mena d'ela. El ruc o carro, que després ha donat pas al roc, o la roca o la torre. També tenia un moviment ortogonal, com és el que té avui. I el soldat persa, o el sarbàs, o el peó, tenia un moviment semblant, no equivalent, però semblant. Val? Entrem primer en la cronologia oriental, que és la que jo crec, la que més acord n'hi ha com es va produir realment. Se suposa que es va inventar el joc a la Índia. Allà es diu Chaturanga, en sànscrit, que bàsicament significa quatre rangs de l'exèrcit. Els carros, la cavalleria, els elefants i la infanteria. I són peces naturalistes, eren el seu origen peces naturalistes, és a dir, l'elefant representava com un elefant. Quan passa al món persa, en els primers temps del món persa segurament continuava sent naturalista perquè encara no havia arribat l'islam. Tenim en compte que a l'Índia estem pensant en l'any 570 després de Crist i al poc de temps entra en el món persa, i per tant l'islam encara no havia aparegut. Hi ha historiadors solvents que encara que van una mica contra el corrent acadèmic habitual diuen que la paraula islam no apareix documentada enlloc en el món fins a l'any 800 i aleshores fa de mal explicar com el 711 se suposa que l'islam entra en la península ibèrica quan la paraula islam no està documentada fins a l'any 800 almenys i encara no se sap ben bé què podia significar. Però bueno, en qualsevol cas, el que vull dir és que molt probablement en el període del Chatrang, que és l'adaptació de Chaturanga indi en Pèrsia, les figures eren realistes, eren naturalistes. Amb això, amb el temps això canviarà i passarà en el món persa i en el món islàmic a convertir-se en figures abstractes, perquè està prohibit, segons l'Alcorà, fer representacions mimètiques dels personatges i molt menys si eren figures religioses. Alà és irrepresentable i no es representa excepte d'una manera simbòlica o abstracta. Val? Això té la seva importància. En Bizanci és difícil resseguir el tema, però hi ha constància de que hi hagué jocs de l'equivalent del Chatrang o del Chaturanga indi en temps relativament primerencs. En el món occidental se suposa, com una hipòtesi, que a través de Teòfano Esclerena, que és una dona bizantina, esposa d'Otó II, que després el situarem en la cronologia occidental, ja podia haver introduït els escacs en Occident perquè ella hi jugava a Bizanci. Ella va néixer a Bizanci i de petita se suposa que jugava a Bizanci i al traslladar-se a Occident i casar-se amb el rei emperador Otó II ja podia haver-lo introduït ella. És una hipòtesi. En Roma tenim el dubte si hi havia exactament el joc d'escacs. Hi havia una cosa que es deia ludus latronum o ludus latrunculorum, que significaria joc de lladres i que després, per extensió, ha significat simplement joc o partida d'escacs. Pensem que seria uns escacs, però no és segur perquè no hi ha testimoni material. No hi ha testimoni material, no hi ha un escaquer que s'hagi conservat d'època romana o peces d'època romana. Però alguns historiadors dels escacs pensen que podia ser un equivalent o fins i tot igual al joc d'escacs. Això té important, perquè de què eren? Lladres de què? Per què al món romà podia haver-se traslladat el Chaturanga indi o el Chatrang persa a una cosa que es deia joc de lladres? Bé, tenim que en Cacus és un déu romà, que en grec que vindria del lèxic grec, que significa Cacos. Tant Cacus com la seva germana són lladres de ramat, és important això. Que són vençuts per Hèrcules i per això
perdó, està mal escrit ahí, Hèrcules, Hèrcules, que s'anomenarà Hèrcules Invicte, entre altres coses, per això, perquè vens al lladre de ramat, que és Cacus. Val? Cacus, a més, significa brut, sòrdid, defectuós, covard, etc. Després veurem per què anomena o per què es menta així Cacus. Digues. La imatge és un joc d'escacs que es coneix d'una variant del joc d'escacs bizantina. N'hi havia, se sap que hi havia diferents variants en Bizanci i aquesta era una. Aquí veieu les peces que ja són abstractes, ja no són representatives, no són naturalistes i es juguen en uns escacs circulars amb, la, amb el mateix nombre d'escacs o de caselles, però circular, i aquesta era una de les possibilitats. Però se sap també que en Bizanci n'hi havia escacs, diguem, quadrats normals. Val? Val, aquí comença la qüestió interessant, per al nostre cas. En el món arabo-musulmà, i dic arabo-musulmà perquè no sempre, ni tan sols majoritàriament era àrab, era bereber, era visigot convertit, etc., el món que avui considerem d'Al-Àndalus, passa a dir-se el chaturanga o el joc hindú i persa, passa a dir-se xatrany. Però el xatrany no només era com ells denominaven el joc d'escacs, sinó que tenien una ensenya identificativa, una ensenya política, com a grup polític i sobretot com a grup militar, que era aquesta ensenya, que es deia el xatrany, i era exactament un escaquer, val? Un escaquer. Això ho tenim a partir del califa de Còrdoba. Val? Segons els annals palatins del Hakam II, el 961-976, i les dates són importants, és a dir, estem parlant de final de segle, eren els estàndards més usats a les expedicions contra els normands en aquells anys, no? Final de segle. Com veurem de seguida, en les mateixes dates, final de segle, comencem a documentar els escacs en Occident, en dos llocs, en el que avui és Suïssa, en Baviera, i en els comtats catalans. És a dir, que potser podrien començar a relacionar l'aparició de l'ensenya en el món arabo-musulmà com una ensenya política, politico-militar, i l'aparició també de l'ensenya i dels escacs en el món de Baviera, de l'imperi germànic, romano-germànic, i en els comtats catalans. I veurem també que no només apareix el joc com a joc, sinó que també apareix com a ensenya política, com a ensenya identificativa. Val? Abans de passar a aquest punt, veurem que si fem memòria, després d'aquest moment que he comentat el califat, hi ha altres moments en la cronologia de l'Àndalus que entren els primers reines, comencen els primers reines de Taifes, venen els almoràvits, amb la cronologia que es posa aquí, i els almohades. Els almohades ve d'almohaidun, i són els monoteistes o unitaristes. I aquesta és la bandera identificativa de la dinastia almohade. Altre cop, el tauler, l'escaquer. És a dir, hi ha una identificació clara per dos vegades, tant durant l'època del califat com durant l'època almohade, del joc d'escacs amb el món polític i dinàstic i religiós. És curiós això, perquè no és que sigui aïllat. El joc està aquí i el tenim documentat i passa a formar part de les ensenyes dinàstiques. Aquí trobeu en el llibre, en el libro del conocimiento de todos los reinos de tierras y señorías, de l'any 1390, està escrit el 1390, però fa referència al rei de Marroc, que des del segle XI-XIII ja apareix com a ensenya reial, altra vegada l'escaquer. Val? Vull incidir en aquesta qüestió. El joc d'escacs va unit al món polític o polític-religiós. I també dinàstic. Vull dir que no viatja sol com una cosa lúdica, un entreteniment de cortesans o popular, sinó que va unit al món polític. Aquí
en teoria, en aparença, no tenim cap relació amb el món dels escacs. Això és l'ensenya de la dinastia marínida, que és la posterior cronològicament del que acaba d'anomenar, és a dir, després dels almohades vindria la dinastia marínida. Com sempre passa, les dinasties no apareixen de cop i desapareixen de cop, sinó que hi ha moments de transició i, per tant, les cronologies van en algun moment cavalcant una sobre l'altra. Pocs anys, però van cavalcant. I aquesta és l'ensenya dels benimerins, o dels benimerins, que, per cert, és una dinastia que té un origen visigot. És a dir, quan he dit àrabo-musulmà, era justament per això. Són de religió musulmana, però són convertits visigots. Són els Banu Marín. Per això es diu benimerines o benimerins. Perquè el seu patronímic són els Marín. Per tant, són excristians visigots que s'han convertit. I tenen una ensenya, que és aquesta que veieu aquí, i que, si la poses, perquè fem memòria, perquè ens tornarà a aparèixer en algun altre moment. La cosa curiosa és que el xatrang, o el xaturanga, però sobretot el xatrang en el món persa, ve perquè la paraula està formada per dues paraules. La primera és xa, que és rei en persa. Si recordeu, els que aquí més o menys tots segurament per edat ens recordem del xa de Pèrsia, que era abans de la teocràcia actual del món irànic. I no és casual tampoc que el xa Reza Pahlavi, que era l'últim que hi havia, intentés tornar a col·locar com a religió d'Iran el món mitraic, la religió mitraica. No és casual perquè ell ho va intentar, entre altres coses perquè estava relacionat amb el seu món, pensa jo. Això no ho puc explicar avui, però vaig deixant el caminet fet. El xa de Pèrsia va intentar recuperar una vella tradició, que és el món mitraic. No ho va aconseguir, perquè ja sabeu que després va vindre la teocràcia dels ayatolars, etc. Però aquí està la cosa. En les llengües romàniques, avui es dia, els coneguem amb diferents adaptacions com a escacs. Aixecs en francès, escacs en occità, escacchi en italià, etc. I sembla que és una sembla, ja veurem que jo penso que no és així, que seria una adaptació o una alteració de xà, de rei. Ara bé, hi ha una altra possibilitat, que és la que jo defensaré, que és que vinguera d'escacus, que significa robatori o botí, caco. Recordeu? Caco és el lladre en el món romà i jo penso que ve d'aquí, després ho intentaré defensar-ho. I això ho intentaré defensar, quan tinga temps, a una cosa que en el món medieval tenia molta importància, que era els furta sacra, els robatoris sagrats. I en veurem molts durant tota l'edat mitjana i jo crec que més enllà de l'edat mitjana. Els robatoris sagrats eren una cosa, una institució, per dir-ho d'alguna manera, que permetia als pobles, a les dinasties, legitimar el seu poder a través de robatoris o de recuperació de determinats elements simbòlics, com per exemple els sants. Si jo vull optar a ser emperador del Sacre Imperi Romano-Germànic, el millor aval que tinc és que me'l dona Déu. I com el dona l'aval Déu? A través de figures vicàries o substitutòries que poden ser un sant. Recuperar la relíquia d'un sant i tenir-la en el meu poder és una legitimació del meu poder. I es fan robatoris de relíquies justament per poder legitimar el poder. Jo crec que els escacs estan relacionats amb això. I si posa aquesta imatge, que és la de Sant Vicent, és perquè Sant Vicent tindrà una importància capdalt en el nostre cas. Passem a la cronologia cristiana. Abandonem ara el món andalusí, i persa, etc., i passem al món cristià. Els primers textos europeus sobre escacs són textos sobre escacs
són testaments catalans del segle XI, final, que havien dit abans, el 950, entre el 950 i el 1000 i poc. Val? En aquella franja cronològica és quan hem de situar, que ara ho haurem desglossat, l'aparició dels escacs en Occident. Val? Però hi ha una prèvia que té la seva importància abans de l'aparició en els contes catalans, bàsicament en Urgell, i és un poema en el monestir d'Einsiedeln, en el que avui és Suïssa, que està datada en l'any 995-1000. L'acord és que seria, amb pràcticament total seguretat, l'any 997, però bé, deixem 5 anys de marge, que no és molt. Aquestes són les peces de cristall de roca d'Àger, que són de les primeres, val? Els primers testimonis de materials, de peces d'escacs, les tenim aquí, als comtats catalans, en concret a Urgell. El que apareix a Suïssa no són peces, sinó que són una descripció en un poema. Documentació escrita, 997 o 995.000, monestir d'Einsiedeln, i ara veurem la importància que té Otó I en aquesta aparició. En l'any 1007, en el testament del comte Ermengol I d'Urgell, anomenat el de Còrdoba, perquè tenia estretes relacions amb Còrdoba, amb el món cordobès, amb el món andalusí, i per això es diu el de Còrdoba, llegim a Sant Egidi, al cenobi de Sant Egidi, és a dir, al monestir de Sant Egidi, a Occitània, cedeix o llega els seus escacs. Val? El monestir de Sant Egidi té molta importància des del punt de vista del catarisme. No em puc entretenir ara a explicar-ho, però vull que quede clar que és un monestir no qualsevol, un monestir no qualsevol, sinó un monestir que té molta importància en l'assentament del catarisme i de la persecució del catarisme. En el 1008, és a dir, l'any següent, l'abat Xeniofré, quan se fa l'inventari del tresor del monestir de Ripoll, apareix ja també com escacos cristal·linos, 28 peces d'escacos cristal·linos reportats en l'inventari de béns del tresor de Ripoll. Val? En l'any 1033 apareix en context navarro-basc també tres peces, en concret dos peons i un cavall, que cedeix o llega Sants III de Pamplona al monestir de Sant Millán de la Cogolla. Si veieu, hi ha un trànsit entre el món polític i el món religiós i els escacs, és a dir, els comtes o els reis lleguen o cedeixen als monestirs els escacs. Hi ha un vincle entre els escacs. El que fa de vincle entre el món polític i religiós són els escacs. Val? Senyor Fred d'Urgell, en el 1045, deixa els seus escacs a Sant Julià de Bar, a un altre monestir. En concret, també, de cristall de roca. Són importants, això. Els escacs que trobarem en el món de Catalunya, dels comtats catalans, gairebé sempre són de cristall de roca. N'hi ha d'altres, perquè n'hi ha d'ivori, n'hi ha d'argent, però els més importants sempre són de cristall de roca. Després veurem per què també. 1045, el mateix any que l'anterior, es torna en un llegat testamentari d'un jueu, Ramon Levita, cedeix uns escacos d'osso. En aquest cas, el que cedeix és un escac d'ivori, segurament seria de banya d'elefant, no ho sabem cert, però era molt probable perquè era el més habitual, que foren de banya d'elefant. I ho cedeix també altra vegada a un monestir perquè està registrat en el cartulari de Sant Cugat del Vallès. A la mort de l'abat Oliva es torna a fer un inventari en Ripoll i tornen a aparèixer escacos cristal·linos. Jo crec que és possible que foren els mateixos que ja havia llegat anteriorment, que havien vist anteriorment, sols que n'hi ha una peça més registrada. Ha augmentat el tresor en una peça. En l'any 58, Ermessenda de Carcassona, que és cunyada d'Ermengol I, el primer donador d'escacs de cristall, torna a aparèixer com a donadora d'escacos cristal·linos, altra vegada a Sant Geli, Occitània. Qui fa l'assentament, qui registra la donació, és un jueu,
Aquest és un patró que també veurem. Són pràcticament sempre, apareixen pràcticament sempre jueus o elements judaics en el nostre món, el món occidental i català, i els escacs. I aquesta és una consideració que hem de fer. Per què? Val? Tornen a ser escacos cristal·linos. En l'inventari d'Arsène Dadager, ella fa una donació de diversos jocs d'escacs que té, de cristall o de cristall de roca, i li llega al seu marit, que és Arnau Mir de Tost. Recordem el nom perquè també és important. Arnau Mir de Tost. I ell mateix, després, farà un llegat d'escacs d'origen àrabo-hindú a Sant Pere d'Àger. Altra vegada el lligam del món polític, el món religiós, a través dels escacs. Val? És un patró que repeteix. Però he dit que la primera documentació occidental que tenim dels escacs és el monestir d'Einsiedeln, en Suïssa. És el primer esment conegut en el poema. Aquí és la primera vegada que apareix també, per cert, no ho he dit, però normalment les peces de cristall, normalment no, sempre les peces de cristall de roca que hem vist són esquemàtiques, és a dir, no són figuratives, però en el monestir d'Einsiedeln sí que són figuratives, i ho sabem perquè hi ha descripció de les diferents peces, i sabem que és la primera vegada que apareix documentada la Regina, ja no apareix el Firzan, el virgir o el conseller del rei al costat, sinó que ja apareix la Regina en el món occidental. Val? I tot i que les peces materials dels escacs catalans són esquemàtiques, sabem que quan parlen dels escacs, no parlen de les peces dels escacs, no es parla en el sentit no figuratiu, esquemàtic, abstracte, sinó que es parla en el sentit figuratiu. És a dir, la reina o el rei tenen cara i ulls. Val? I en el cas del monestir d'Einsiedeln és claríssim. Apareix la Regina, ho veieu aquí en el poema, això és el manuscrit, i apareix Regina dues vegades. I les altres peces també apareixen, eh? No només la Regina. Val, ens cal saber que Otó I, l'emperador Otó I, que és el segon, si no recordo mal, de la dinastia dels Otònides, després d'Otó ve Otó II, que és fill d'aquest, i Otó III, que és net d'aquell, va enviar una ambaixada a Còrdoba l'any 955-966 mentre era califa Abderrahman amb un ambaixador. Per tant, igual que hem vist abans que hi ha un vincle entre el testament d'Ermengol I d'Urgell, que es diu el de Còrdoba, vincle Urgell, món andalús i Còrdoba, sabem també que en el cas d'Otó I, que és qui promourà l'abadia o el monestir d'Einsiedeln en Suïssa, hi ha un estret lligam entre Còrdoba, món andalusí i l'abadia suïssa. Val? Ho sabem. I, com us he dit, la importància és que per primera vegada ja en el món occidental tenim enregistrat l'aparició de la Regina, de la dama nostra. No? Això és com ho va dibuixar no recordo ara un historiador català, després em vindrà al cap el nom, va fer un dibuix de les peces d'escàs de cristall de roca d'Àger, que són les que hem vist llegades, documentades, i així estan dibuixades, són peces esquemàtiques, com vos dic, però en el món suís no era així, era una figura real, no realista. Segons Pierre Bonnès, que és un historiador d'aquell moment del temps, d'aquella època medieval, hi ha una abundant documentació del segle XI, que és el període que estem tractant, en què les dones tenen una gran presència. Hi ha dames i reines com Ermesenda de Carcassona, Almodís de la Marca, Llúcia de la Marca i moltes altres, Arsenda d'Àger, etc., que estan plenament documentades com a apreciadores, és a dir, que es fan càrrec d'un territori concret determinat. Són edificadores de monestirs, del que siga, i repobladores, elles, eh? No els homes, ni els germans, ni els fills, elles, personalment. Estan documentades com a apreciadores, edificadores i repobladores. I, a més, hi ha dones de tots els estaments socials, pageses, artesanes, nobles, reines,
com teses, etc. Aquesta és molt important per poder relacionar l'aparició de la regina o de la dama en el món com tal català, perquè només feia que reflectir la realitat política i social de l'època. És normal que apareguen els escacs catalans i europeus la regina, perquè és el que estava passant, era un reflex. D'això no m'entretindré perquè és llarg. Hi ha un element clau també per a poder destriar la importància dels escacs en els contextos catalans i en Occident, que és ni més ni menys que la figura de Gerbert d'Orllac, que té relació amb els nostres comtes, particularment amb el comte Borrell, el primer d'Urgell i el segon de Barcelona, perquè quan el comte Borrell fa un viatge per casar-se, passa pel monestir on està Gerbert d'Orllac, que serà després el papa Silvestre II. El que veieu en la imatge no és Silvestre II, és Silvestre I, mitrat, amb un nimbe i amb una mitra particular, que després tal vegada podrem llegir, encara que sigui ràpidament, en clau escaquista. A Roma, quan passa Borrell, el comte Borrell per el monestir on està Gerbert d'Orllac, els monjos del monestir li demanen al comte Borrell si hi hauria possibilitat de que Gerbert es formés a Catalunya, en els contes catalans, perquè se sap positivament que hi ha un fons de coneixement enorme en els monestirs catalans, bàsicament Ripoll, i ell pensa, o els monjos pensen, que el seu monjo predilecte, que és Gerbert d'Orllac, es podria formar en els contes catalans. Efectivament, Borrell se'l porta cap aquí i encarrega al bisbe Ató de Vic que faci la seva, o que complete la seva formació. Posteriorment, Gerbert d'Orllac i Borrell van a Roma a demanar una sèrie de coses perquè hi ha un intent de formar un arquebisbat a Vic. I, de fet, aconsegueixen vindre'n 5 bulles perquè es faci un arquebisbat a Vic que sigui independent de l'arquebisbat de Narbona, que és el que depenia. Finalment no ho aconseguiran perquè el bisbe Ató amb les 5 bulles en entrar a Catalunya és assassinat. Però el que vull remarcar amb això és que hi ha una jugada paral·lela en el qual els condats catalans s'estan independitzant del món franc a nivell polític i s'estan intentant independitzar a nivell religiós de l'arquebisbat de Narbona. Ja veiem que alguna cosa no va funcionar bé perquè Ató va ser assassinat i no va haver arquebisbat a Vic, però alguna cosa s'està movent. És a dir, pot ser, estem fent coincidir en el temps l'aparició dels escacs en els contes catalans, en el monestir d'Einsiedel i el canvi radical en la configuració política dels estats europeus, particularment dels estats catalans. Independència del món franc, independència política i independència religiosa del món de Narbona, de l'arquebisbat. Cal recordar que, vull recordar que Gerbert d'Orllac, Silvestre II, si va triar el nom de Silvestre II era perquè el seu model de referència és Silvestre I. I Silvestre I és el papa de la transició del món oficial, de la religió oficial romana mitraica a la religió oficial romana cristiana. Val? És durant el papat de Silvestre I que es produeix el trànsit del mitraïsme, suposadament, després veurem que això és fals, però suposadament es produeix aquest trànsit. I Silvestre II està dient, jo prenc el nom de Silvestre II perquè tinc com a model Silvestre I. Acaba de dir que hi ha un punt de transformació dinàstic i polític com hi va haver un punt de transformació en la anomenada donació de Constantí i de l'adopció d'una religiositat mitraica en el món romà a una nova religió que és el cristianisme. Una cosa que considero que és cabdal també és que, per cert, són peces de l'escaquer de Lluís,
amb la Regina i el rei. Igual que apareix en el poema dels escacs d'Ein Schiedel, la figura de la Regina, en el poema d'Ein Schiedel, la figura de l'alfil ja no s'anomena alfil, sinó que s'anomena de dues maneres, però de dues maneres que són equivalents, comes o curvus. Comes és comte, l'alfil passa a ser comte, la importància dels comtes, i curvus. Els intèrprets normalment diuen que curvus, al meu entendre de manera equivocada, és una mala lectura, diuen que ve d'ajupit i que per tant significaria, o es voldria fer equivalent a una cosa semblant com un vell, val? Un conseller vell. Jo crec que no. En el món català ho tenim clar. Corb, d'una cosa corba, d'una cosa inclinada, és igual a corb, és a dir, a l'animal, a l'ocell, al corb. El planeta tutelar del corb és, des d'antic, Mercuri. Retinguem això perquè després tornarà a aparèixer. I per què dic això i pense que no m'equivoque? Ni més ni menys perquè l'escut de l'abadia d'Ein Schiedel, que és el de la dreta del camper de gules, groc, són dos corbs. És a dir, els corbs i els comtes són equivalents. En la primera aparició del corb o comte com a figura equivalent de l'alfil, que apareix en Occident, es fan equivalents. I, de fet, la mateixa població d'Ein Schiedel, no l'abadia, no el monestir, sinó la població, té el mateix escut, sols que el camper és diferent. Val? Dos. Assenyalar també una cosa important. Mainrad, que és el monjo benedictí, diguem que és el tutelar de l'abadia d'Ein Schiedel, s'estableix en una ermita als vessants del pas d'Etzel, que està allí en Ein Schiedel, i la seva cel·la monacal està sempre identificada amb una Mare de Déu negra. Val? Això ens sonarà també. Val. Per què corbs? Jo penso que els corbs tenen una relació directa amb Apolo. En la història d'Apolo, en una de les històries d'Apolo, Apolo té una parella. Se sospita que aquesta parella li és infidel, aleshores hi ha un corb que l'avisa de que hi ha una infidelitat. Apolo s'enfada, el déu Apolo s'enfada perquè pensa que el corb l'està mentint, aleshores els corbs que en origen eren blancs, com una coloma blanca, passen a ser maleïts per Apolo i adquireixen el color negre, com a maledicció. Posteriorment Apolo se n'adona que tenia raó el corb, que realment la seva parella l'estava enganyant, i aleshores manté el color negre dels corbs, però dona un caràcter predictiu que passarà a la història de la cultura com un fet sostingut, que els corbs tenen caràcter predictiu, premonitori i altres coses, i pense que per això no és casual que l'escut Mainrad, el monjo Mainrad d'Ein Schiedel, se'l fa provinent de la família o de la branca Hohenzollern. Val? I l'escut del Hohenzollern és un escac, o un escacat, millor dit. Pense que això tampoc no és casual, és un escacat, blanc i negre. Una branca del Hohenzollern són el Hohenstaufen, que tenen importància també, que ara no m'aturaré, però tenen importància. Els corbs, per tant, fan d'anunciadors de lladres i de furs. Val? Normalment anuncien un llatrocini o un furt. A Apolo li han furtat l'amant i l'ha avisat un corb. Val? Al monjo Mainrad l'assassinen uns lladres, i són els corbs els que denuncien que el monjo fundador d'Einstein ha estat furtat pels corbs. Ja sé que tot això és una miqueta difícil de seguir, però potser ho veiem després al final. El nom en anglès i en alemany de corb és Raben en anglès i Rabe en alemany.
Però és que en alemà, Rauben és, que és igual que Rabe, és també furtar. Val? Corp és equivalent de furtar. No sols en la mitologia que ve des d'Apolo, i que després heretarem en la cultura i en la simbologia, sinó que fins i tot el lèxic ja fa equivalents. Rabe, corp i Rauben, furtar. I passa el mateix en altres idiomes, passa en anglès, no? I Rauber és lladre i Raub furt, segrés, en el context de la Mare de Déu negra. Val? Abans us he dit que en Roma el ludus latrunculorum, com a joc de lladres, podia ser un joc d'escacs, no ho sabem. Però la sorpresa majúscula ens ve que en alemany antic, escac significa exactament furt, lladrocini, escac. I la sorpresa encara més majúscula és que la primera vegada, les primeres vegades que està documentat escac en alt alemany com a furt o lladrocini és justament en aquest període, en el període d'Otó I, Otó II, etc. Ahí ho veieu. Escacus latrocinium, de furto aut scaco, en època d'Otó, en època d'Otó II, després una altra documentació, Otoni II, de furto vel escaco, sobre robatori o bé furt. Val? Robaria seu escaco, robatori o furt. I escacator és el lladre. Per tant, corps, lladres, escacs. Podem pensar que els ludus latrunculorum era un joc de lladres, era un joc d'escacs. Recordeu els furta sacra? El furt de les figures legitimadores del poder. Hem de pensar que hi ha un continuum entre el joc d'escacs, el món polític i el món religiós. I el lèxic ens està indicant que és així. Per tant, jo penso que les etimologies habituals, les de Coromines, les del Diccionari Català-Valencià-Balear, del Covermoll, penso que estan equivocades, perquè ells fan derivar sempre de xatrany. Jo penso que no, que cal mirar aquestes etimologies, d'escacos. A més, sona així. És molt més difícil derivar de xatrany o de xaturanga, escacs, que no directament d'escac, directament d'escac com a lladre o lladrocini. Val? Són assimilats, per tant, o els assimilaríem al caco, al déu romà i al furt. Tant és així que fins i tot tenim directament en època de Pipí el Breu una denominació tal qual, cacos cristalinos. Ja no és ni escacos, és cacos cristalinos. Val? Val. Passem als nostres comtats. El primer que tenim documentat són Ermengol I d'Urgell, que es fou compte entre el 692 i el 1010, i és la primera atestació d'un joc d'escacs. No del joc d'escacs, sinó d'un joc, d'un element material concret. Ainsiedel va uns anys per davant, però la documentació material d'un joc apareix per primera vegada en Occident aquí, al comtat d'Urgell. I ja us he dit que no podem badar en pensar que és un esment aïllat referit només a un element lúdic, sinó que si la seva ensenya dinàstica és un escaquer, és perquè hi ha alguna relació entre els escacs i com a joc i com a element polític simbòlic. La segona és el monestir de Ripoll, lligat a Silvestre II, a Gerbert del Llarg. El tercer és d'Ermesenda de Carcassona, que és comtessa consort de Barcelona-Girona i cunyat d'Ermengol. I sabem que la primera vegada que apareix el senyal heràldic del català de la casa de Barcelona és en la tomba o en el sepulcre de la comtessa de Barcelona, d'Ermesenda Carcassona, com ho veieu ahir. Val? És a dir, que tan pront com apareix el senyal heràldic català de forma més antiga, simultàniament estan apareixent els escacs i l'escacà d'Urgell. Tot això és contemporani, està passant alhora, al mateix temps, i penso que no podem interpretar-ho com una casualitat. Arsenda d'Àger, ja ho he dit abans, llega els escacs de cristal de roca i el seu marit, Arnau Mir de Tos,
que és militar i noble del comtat d'Urgell, també llega els seus escacs. La següent aparició que tenim documentada, després de Catalunya, són a través d'un jueu aragonès, Moshe Sefardí o Moshe Cohen, durant el període d'Alfons I el Bataller, Alfons I d'Aragó el Bataller, que en un llibre que es diu Disciplina Clericalis esmenta també els escacs i parla ja de la reina i el seu paper. Estem parlant aproximadament de l'any 1062-1140. Encara en el món castellà no ha aparegut la regina, no tenim notícies ni de la regina ni de la dama. Continua funcionant el món castellà l'alfers o alfirs del món persa, àrab, hindú. Però en Catalunya ja tenim documentat, i en Aragó ja tenim documentat la figura de la regina o de la dama funcionant en el joc d'escacs, però no en el món castellà. I diu Moshe Sefardí, la regina és la nostra ànima, que mai pot aprendre a fer la guerra a l'exterior, sinó que és impulsada, parla de la regina dels escacs, però hem de llegir-lo com un element simbòlic que parla també de les regines actives i proactives en el món polític. La regina és la nostra ànima, que mai pot aprendre a fer la guerra a l'exterior, sinó que és impulsada a fer bones obres des de l'interior del cos. Perquè la nostra ànima, és a dir, la raó, ha de dirigir el nostre cos cap a la virtut, com el genet, el seu cavall, i ensinistrar-lo perquè no vagi enllà dels ensenyaments de l'Església. Ha de procedir de l'escac d'una virtut, de la casella d'una virtut, cap a un altre escac. Així també ha d'avançar la regina sobre el tauler d'escacs. Aquest és el nostre context. La següent aparició important és de l'any aproximadament 1215. Apareix en un text que és de Contemptum Mundi, atribuït a Innocenci III. No se sap amb total seguretat si l'obra és d'Innocenci III, però hi ha un cert acord que és probable que sigui relacionable o vinculada a Innocenci III. Doncs aquí teniu l'escut papal d'Innocenci III, un escacat. Un papa que té un escacat en el seu escut i que parla dels escacs. Però el més interessant és que el patronímic del papa és els Conti, els comtes. La seva patronímic italià és Conti. I no n'hi haurà un papa Conti, sinó n'hi haurà tres papes Conti. Innocenci III, Lotario dei Conti di Segni, Gregori IX, Ugolino di Conti, que és nebot, i Alexandre IV, que és Rinaldo de Conti, nebot de Gregori. Comtes de Segni. Són comtes. Comtes, escacs, papes. Aquests són els escuts dels conti de les diferents regions italianes. Els conti de Roma, escacat, àliga imperial, els conti d'Anyani, escacat amb la particularitat que és un escacat d'Urgell, els conti de Pàdua i els conti del Vènet. Ja veieu, en el conti del Vènet amb l'afegit que hi ha el senyal reial català, no? Curiós. Més enllà, les moralitats que hem vist atribuïdes a Innocenci varen ser compilades i ampliades pel franciscà Alexandre de Halles, seria dels primers franciscans perquè és l'època en què es crea l'ordre dels franciscans i com un mirall, l'escac és un joc de miralls, tenim a un costat les peces, diguem blanques, no sempre han sigut blanques, normalment eren vermelles, i les peces negres. Al principi és un mirall perfecte. Fins i tot el rei està col·locat on està el rei i la dama on està col·locada la dama. En el món antic tampoc era així, hi havia una transposició. En el món hi ha un mirall. Després hi haurà les partides, continuarà a haver un cert mirall, no exacte. Ampliades pel món franciscà, perdó, el que volia dir és que crec que n'hi ha un mirall també en la creació del franciscanisme, de l'ordre franciscà i de l'ordre dominicà. Es crea una i es crea l'altra. Doncs el franciscà Alexandre de Halles té un escut, que és aquest, un altre escaquer. La següent aparició és en Anne Bonnet Abraham i Margarit, que és un rabí, un jueu, que té altre nom, ben Abraham Bardagí o Zedahia Hapenini. Hapenini en hebreu significa perla,
per això Margarit. Margarit és una paraula grega que significa perla. Val? Félix Torres Amat i Torres i Amat de Palou, al seu diccionari d'autors catalans, reporta que Gedahia Happenini, Margarit, segons ells, i és, sembla evident, tan Bonet com Margarit són cognoms catalans, va néixer a la ciutat de Barcelona cap a l'any 1250 i se sap que va residir a Barcelona. Wolfio, a més, posteriorment diu que el seu text Delícies del rei, o Madahane Merec, parlava del Jocs d'Escacs i és clarament un autor català. Val? Si assenyala això és perquè hi ha hagut certa discussió sobre si era així o no era així, però hi ha des d'antic documentació que diu que sí, que Gedahia Happenini seria, o almenys seria un home que hauria viscut a Barcelona i està documentat a Barcelona. Val? I el nom tot ho apunta, tant Bonet com Margarit com Bardagí són cognoms clarament catalans. Encara que no tinguem la certesa al 100%, tot apunta que seria. Per tant, tornem a tenir una primerenca reportació del joc d'escacs per un català jueu. Val? Algunes fonts equivocadament li atribueixen a aquesta obra d'en Bonet Abraham a un altre autor que és Abraham Ibn Ezra. Val? No m'entretinc, però això és fruit d'una confusió enorme i no és veritat. Passem un segle més endavant, més o menys, i Moshe Natan, el mateix Torres i Amat, ens diu que va compondre un tractat d'escacs en català. Ell equivoca tant el nom com la procedència, perquè diu que és Moshe Azan o Azan de Sarawat, és una obra en vers, però en realitat avui sabem positivament que Sarawat és una equivocació per Tàrrega. Val? I Azan era Natan o Nazan. És a dir, altra vegada és un jueu català de Tàrrega que escriu un tractat o una obra sobre els escacs. Val? Entre mitges de totes aquestes dues esments que he dit, hi hauria el tractat en context castellà de la recopilació Libro de Xedrés, Dados i Tables, d'Alfons Desè el Savi, val? 1283. 1283 encara en el món castellà actua el firzan o el visir. No hi ha regina ni dama encara. Ells encara, en el món castellà, fan servir encara el firzan, una peça masculina. Un altre món, estem parlant d'un altre món. Val? Després, en 1286 apareix una recopilació medieval que es diu Bonus Socius. Socius és equivalent de comptes o de comes, etc. Molt important, Jaume de Cèsolis, aproximadament, ell mor el 1322, però escriu una obra que està datada al voltant de l'any 1300, no és segur, però al voltant de l'any 1300, que es diu El Liber de Moribus. Aquí us he posat dues edicions catalanes, una del llibre de l'índex, no he trobat una imatge amb més resolució i per tant ho veureu molt borrós, però no n'he trobat una altra. I hi ha una altra edició, que és la que jo he fet servir, que és de la Biblioteca Sánchez Guarner. Traduït al català és Llibre dels costums dels homes i dels deures dels nobles. Hi ha molta varietat de la manera de titular el llibre, perquè hi ha molts manuscrits, s'han trobat molts manuscrits. Val? Alexandre Bataller, que ha estudiat l'obra, ens diu que el seu origen, com diu el seu nom, seria en la comuna de Cesole, prop d'Asti. Una ciutat on Jacobus o Jaume de Cèsolis prendria els hàbits de l'ordre dominicà. Si mireu l'escut heràldic de l'ordre dominicà, té una certa aparença d'escacs, d'altra vegada, jugant amb el blanc i negre, i el que sí que ens sembla clar és que és una jugada d'escacs quan es crea el món franciscà, es crea a l'altra banda del mirall el món dominicà, no? Com una resposta. Torres i Amat, altra vegada, va dir que, o va proposar, perquè és una hipòtesi, que en realitat Jaume de Cèsolis seria un religiós dominicà de Barcelona, o almenys resident a Barcelona, val? I
que el volum s'hauria trobat en Ripoll. Val? Per tant, n'hi ha una possible catalanitat, jo ara no m'hi ficaré exactament en això perquè n'hi ha discussió sobre si seria català o no seria català, però sí hi ha una constància o almenys una hipòtesi de que podria ser un religiós dominicà català o resident a Catalunya, en concret a Barcelona. Val. Jo no m'hi ficaré aquí, però el que sí que m'hi ficaré és la comunitat de Xèsole. Val? Si ubiquem Xèsole en el mapa, més o menys és l'oest, cap a la Llombardia, cap a la Savoia, l'oest d'Itàlia del nord. Val? Doncs els senyors de Xèsole durant anys varen ser els d'Escarampi, val? En piemontès Xèsure. És una família, és una nissaga italiana molt important. Xèsole va ser primer propietat del marquès de Savona, Bonifacio del Basto, ha anat passant per diverses propietats, propietaris o senyories, fins que acaba en mans dels Escarampi. Val? I aquest que teniu al costat és l'estema o l'escut de la família Escarampi. Un escut que també ens sonarà d'alguna cosa. No? Bé, la família Escarampi, segons es diu la Wikipedia en italià, s'anomena Escarampi, Scramp en piemontès, que seria d'orientament gibelí, és a dir, defensors del Sacre Imperi Romà Germànic. Sabeu que hi havia altra vegada un joc, hi ha hagut un joc d'escacs, de miralls, en el món polític o religiós en Europa entre els Guelfs i els Gibelins, entre els propapals i els proimperials. Doncs els Escarampi haurien sigut pro-gibelins, és a dir, pro-imperials. Té una lògica implacable, que ara veurem, i els grans defensors del el món gibelí són els Hohenstaufen. Abans recordeu que hi havia el Hohenzollern de l'abadia d'Einsiedeln, val? Doncs ara ens tornen a aparèixer Hohenstaufen com a defensors de l'imperi front als defensors del papat. És una gran partida d'escacs que s'està jugant en Europa durant segles i els Escarampi formen part d'una banda del tauler. Val? Però és que, a més, fora una família de banquers molt relacionat amb Gènova, després en França i després en Bèlgica. I són de provinença aleràmica, val? Que és una família d'ascendència imperial. Curiosament, una altra branca de la família imperial aleràmica són els Carreto, i veieu l'escut dels Carreto. És a dir, els Alerami, que ara veurem una miqueta els Alerami, es fan en diferents branques. Una branca és els Escarampi, escut, i una altra branca, els Carreto, el seu escut. Val, el comune de Rocca Verano, Roca, un altre element que ens remet als escacs, a una figura dels escacs. Primers foren els Carreto i després senyors i després els Escarampi. Val? Probablement, atès que durant segles en el món medieval el préstec a mesura estava prohibit als cristians, però estava tolerat als jueus, i els Escarampis som bàsicament banquers, probablement podem deduir que els Escarampi eren jueus. És a dir, si eren banquers prestataris amb interessos, amb usura, és perquè eren jueus. Val? De fet, va arribar al cas que el nom Escarampi es podia i fins i tot es devia considerar un insult. Val? Bé, quin lligam, a banda de l'escut heràldic, poden tenir els Escarampi amb nosaltres? Doncs aquí el tenim. Al fons històric de l'Hospital de la Santa Creu, Santa Creu, recordem la conferència d'ahir de Pep Maiolas, hi ha el següent document datat el 20 de juny del 1399. Hi ha una concòrdia entre Martí I l'Humà i el mercader Luquino Escarampi, o Escaram, que ara és ciutadà de Barcelona. És a dir, els senyors de Xèsole arriben a ser ciutadans de Barcelona. Però tenen, a més, un vincle que en principi és estrany, perquè tenen drets a les rendes reials de Mallorca, els Escarampi.
A més, els escarampi els lliguem amb Martí l'Humà, però també, si resseguim en el temps, es podem vincular amb anterioritat amb Pere III, Pere III el cerimoniós. Els escarampi, a més, tenen molta relació amb Gènova, i el que voldria recalcar ara, remarcar, és que és la procedència aleràmica dels escarampi. Què significa de procedència aleràmica? Els aleram estan des de bon començament relacionats amb els Montferrat, millor dit, amb el territori de Montferrat. I la casa d'aleram són els primers marquesos de Montferrat. Qui ha donat legitimitat als marquesos de Montferrat, és a dir, a l'aleram primer, com a qui li ha donat els drets de possessió de Montferrat? Ni més ni menys que Otó I del Sacre Romà, o del Sacre Imperi Romà Germànic, que és aquell que estava vinculat a la fundació de l'abadia d'Einsiedel. Tornem a veure aparèixer Otó I, per un altre costat, dos segles i escaig després, relacionat amb els aleram, amb els escarampi. Però a banda de ser els primers marquesos de Montferrat, com els podem relacionar amb Catalunya, a banda del que ja hem dit de Martí l'Humà? Doncs perquè els quatre pals de l'escut de Montferrat provenen d'Elisabet de Mallorca. Ens estranya ara que tingueren drets els escarampi a les rendes reials de Mallorca, que en principi semblava una cosa anòmala. Jo crec que no és anòmala si tenim en compte que Elisabet de Mallorca, tot i que no acaba mai de prendre en possessió, va ser senyora de Montserrat, no? Senyora de Montferrat, a banda de comtessa d'Urgell i mare de Jaume II el Dissortat. És a dir, els escarampi vincla Mallorca amb les rendes reials amb els Urgell, val? El malaguanyat Jaume II d'Urgell, d'Aragó d'Urgell i Montferrat. Recordem-ho, Jaume d'Aragó d'Urgell era també de Montferrat. I aquest és el lligam. Hi ha una continuïtat històrica. Casal Barcelona, Casal d'Urgell, Montferrat, escarampi, alera mitjí, fundació, emperador Otònides, fundació d'Einsiedel, que és on primer apareixen documentats els escacs europeus. Jo crec que la seqüència és lògica. Aquí va jugar senyal, escarampi, Xèsoli, Gènova, Joan el Caçador, Martí l'Humà, Pere Terç, Mallorca, Margarida de Montferrat, Jaume d'Urgell, Urgell, Otó I o els Otònides i els escacs en l'abadia d'Einsiedel. Sembla que la seqüència és clara. Fem un salt més enllà en el temps i ens trobem amb un altre moment importantíssim en els escacs en el món català, però ja no només en el món català, sinó en el món en general. Els escacs prenen tota una altra fesomia. En el 1475, que no sé per què no va això, que voldria assenyalar-ho, aquí, ara, vale. En el 1475, a València s'escriu una obra en vers que s'anomena Escacs d'amor, que la fan tres poetes. Castellví, hi ha algú de Montblanc per aquí? Bé, no hi ha ningú, tant se val. Però si entreu, quan entreu per la porta principal, veureu que hi ha una vitrina. A sota teniu una pedra, llegireu el nom de Castellví. I a fora, on estaven desdejunant, hi ha un jardinet i veureu el nom de Francesc de Castellví i Obando. Val? Va ser un gran austracista, veureu allí. Jo penso, això no ho puc demostrar ara, que és la mateixa família del Francesc o Francí de Castellví que escriu Els escacs d'amor, en companyia de Narcís Vinyoles i de mossèn Fenollar, en el 1475. Particularitats d'això, encara que no puguem avançar més enllà, m'aturaré en aquest punt perquè penso que és molt important. L'obra havia estat desapareguda, cosa que ja no ens estranya gens,
des de que es va escriure en el 1475 fins a l'any 1905, que es troba un manuscrit a Barcelona, en concret al Palau Reial. Val? Gràcies a que algú va tindre la previsió de fotografiar el manuscrit, avui sabem que hi ha una obra escrita en el 1475 a València, per Castellví, Vinyoles i Fenollar, perquè el manuscrit trobat a Barcelona ha tornat a desaparèixer. Va desaparèixer en el 1475, va reaparèixer en el 1905, ha desaparegut fins avui i no està trobat. Però gràcies a que algú va fotografiar fil per randa i tenim constància que algú va escriure en el 1475 aquesta obra. Què és allò important de l'obra? Que canviava les regles dels escacs completament. Primer, apareixia la dama, reapareixia la dama amb aquest nom de dama, amb uns poders superiors als que mai havia tingut. La dama ara es pot moure per tot l'escaquer sense entrebancs de distància, és a dir, no s'ha de moure d'un escac a un altre, sinó que es pot moure tots els escacs que vulgui, tant en diagonal com ortogonalment. No pot fer el moviment del cavall, és l'únic que no pot fer. Val? Però té un abast en el tauler de joc importantíssim. I si ho traslladem al món polític i religiós, hauria de ser també així. Pot ser Teresa de Jesús és un reflex de la nova dama, d'una voluntat de moure per tot l'escaquer en el món polític i religiós, que va ser malaguanyat, que va ser estroncat? És una pregunta que deixa en l'aire. Però el cas és que en els escacs queda reflectit que la dama assoleix aquest nou paper. I ho fan tres poetes valencians. Hi ha més normes, que s'introduixen noves normes, no té importància, però no de tanta importància. Val? Dit això, en el any 1495, Francesc Vicent, per cert, bueno, ara ho diré si dona temps, escriu una obra que es diu Joc, partits dels escacs, escriu una obra que ja, diguem, és per a instruir a com jugar amb la nova, amb les noves normes dels escacs. I fa 100 jocs partits d'escacs. És a dir, posa exemples de com jugar diferents partides amb les noves normes. És a dir, és el primer difusor d'aquell poema del 75, 20 anys després ell fa un llibre on explica com jugar les partides i fa 100 partides d'exemples. Podeu imaginar-vos què li ha passat a aquesta obra? Efectivament, que ha desaparegut. Però sabem que va existir. Sabem que va existir, però va desaparèixer. Bé, cronològicament, la següent obra és La repetició d'Amores e arte d'Axedrés d'un tal Lucena, o Lucena, que és fill d'un Juan Ramírez de Lucena, en l'any 96-97. És a dir, a petja seguida de que Francesc Vicent publiqui el seu desaparegut Joc Partits, algú publica una repetició d'Amores que avui sabem que és un calc exacte del Joc Partits de Francesc Vicent. Val? Els dos primers en català, aquest ja sabem que és en castellà, és en castellà perquè està, aquest ha pervingut, però sabem que és d'un vernacle català perquè està ple de catalanades. I això no ho dic jo ja, ho diuen molta gent que ho ha estudiat. I després apareix en àmbit italià el Questo libro de imparare a giocare scacchi e delle partite d'un tal Pedro Damiani en el 1612 a Roma en italià, però que segueix Lucena i per tant segueix Francesc Vicent, per tant el català. Després apareixen dos manuscrits, un en Perusa, en Perugia, i un altre a Cesena, que sabem que els dos són tributaris del llibre de Francesc Vicent. Un any 1502, 1506, i l'altre també una miqueta més endavant. Val? Anem a veure si ens dona temps a fer... Ah, gràcies. Si ens dona temps a fer un petit repàs. Després diré que simultàniament
no simultàniament, d'un poc posteriorment apareix el joc de dames, que abans es deia marró de punta, i també en àmbit valencià. Que la primera vegada que el tenim documentat és per un Antonio de Torquemada, però que avui sabem que Antonio de Torquemada en realitat amaga Timoneda, Joan de Timoneda. Si dona temps ho explicaré. Com no podia ser d'altra manera, pràcticament d'un segle després, apareix el llibre llamado Ingenio, el qual trata el jugo del marro de punta, ara sí, de Joan de Timoneda. Joan de Timoneda feia molt de temps que havia mort ja. A Tolosa, Tolosa del Llenguadot, ja tot apareix en castellà. La seqüència és molt lògica. Primer tot en català, després tot en castellà. Val? Després el llibre del jugo de damas vulgarmente nombrado de marro, d'un tal Pedro Ruiz Montero, veí de Lucena, com si fos una broma. I el llibre de juego de damas, d'altre nom, Marro de Punta, de Lorenzo Valls, com si fos una altra broma del Llorenç Batlle, o Lorenzo Valla, aquell prohom humanista napolità, italià, suposadament, i que Jordi Bellvent ens ha fet veure que probablement era un català. Jo penso que això és una broma, un acudit, també, perquè Lorenzo Valla, si per alguna cosa es caracteritza, és perquè va ser qui va demostrar filològicament que la donació de Constantí era una falsedat. És a dir, que aquell trànsit de la religiositat oficial de l'imperi romà, del mitraïsme al cristianisme, era una falsificació. Això era Lorenzo Valla, i aquí sembla que hi ha també una mena de falsificació del món dels escacs català als mons catalans, als escacs castellans. Bé, aquest és una de les planes, crec que la primera, no estic cert, del manuscrit trobat a Barcelona en el Palau Reial, que algú va tindre la previsió de fotografiar. El tenim aquí fotografiat. I va existir. Vinyoles, Fenollar i Castellí van escriure aquell poema. Val? Avui sabem... millor dit, contaré una altra cosa. El tema és de literatura amorosa, aquell poema, però en realitat uneix diferents coses. Val? És una lluita entre Venus, Mart, amb Mercuri fent d'àrbitre de la partida, si juguen una partida entre peces blanques i negres, no eren blanques i negres perquè en realitat tenia altres colors, que ara ho veurem, però si juguen una partida entre dos, un és, com ho veieu aquí, Castellví, un altre és Vinyoles, i Fenollar fa d'àrbitre. I van relatant la partida, cadascú quin moviment fa. Val? Mercuri, que és el que fa d'àrbitre, si ho recordem, hem de vincular-lo als cors. Mercuri és la figura del déu vinculada a Mercuri amb els cors. Val? Bataller, que és un estudiós dels escacs, lliga aquesta partida amb el simbolisme astrològic, amb l'alquímic i amb el mitològic. Jo crec que hem de fer tot això, evidentment, però també hem de fer una lectura política del tema. Garzón, que és la persona que ha estudiat amb més deteniment aquest manuscrit i sobretot el joc, el llibre desaparegut de Francesc Vicent, va tenir també la sort de recollir la intuïció del doctor Monté, que va pensar que aquella partida que estaven jugant Narcís Vinyoles, Fenollar i Castellví possiblement tenia un reflex estel·lar. I efectivament és així, perquè en les dates en què es va escriure el poema, a València hi va haver una conjunció estel·lar entre Mercuri, Mars i Venus. És a dir, qui estava escrivint el poema contemporàniament sabia que hi havia una conjunció estel·lar, estava llegint en el cel aquella conjunció i van decidir escriure unes noves regles sabent aquella conjunció i fent el poema en aquelles dates concretes. Val? De fet, el poema en el seu títol ja ho diu, sots nom de tres planetes, Soès, Mars, Venus i Mercuri, per conjunció e influència dels quals fon inventada. És a dir, ells estan dient que el seu poema l'han inventat per la conjunció
d'aquella conjunció, d'aquell arrenglerament. Val? Això s'ha comprovat, Juan Antonio Belmonte va comprovar que en la València del 30 de juny de 1475 i el 6 de juny de 1477 hi va haver aquella conjunció. Val? No és un invent, no és una posició, sinó que va passar. S'amplia la mobilitat de l'alfil en la nova partida d'escacs, és a dir, els corts, els comtes o els bisbes augmenten la mobilitat. En els escacs antics, l'alfil, el comte, el corb o el bisbe tenia mobilitat restringida, ara en tenen més. Es produeix l'enrocament del rei amb el roc i hi ha màximes atribucions per a la dama, com hem vist abans. Jo crec que això ho hem de col·locar en la nostra tradició, en la tradició de la regina que ja apareix a Baviera, en tota aquella seqüència que us he dit, que he fet abans, en les dones fortes del judaïsme, sobretot d'Esther, en la dama de l'amor cortès, de la tradició literària nostra, en les bones dames del catarisme, tenint en compte que els tres personatges que escriuen l'obra del joc d'escacs l'any anterior havien participat en l'elaboració de les trobes en llaors de la Verge Maria, en l'any 1474 participen en la creació, fan versos, de les trobes en llaors de la Verge Maria i un any després, en el 75, escriuen el llibre d'escacs. Hem de saber que més enllà de la possible fantasia del sinodal del Guilafuente com a primera obra impresa en territori ibèric, territori de la península ibèrica, la primera obra escrita en territori peninsular, impresa, són les trobes en llaors de la Verge Maria. I hi participen, no casualment, els homes que faran el poema dels escacs, Vinyoles, Castellví, Fenollar. Qui encarrega fer l'obra és el mestre de Montesa, que és Lluís Despuig. I qui s'encarrega, a més, de fer un poc de promotor, de productor de les trobes, perquè participen molts poetes, és Fenollar. Santa Maria de Montesa, ja ho diu el nom, està vinculada a Santa Maria, a la Mare de Déu, a la dama, a la nostra dama. I jo crec que tot això és un seguit que hem de fer. Però algun estudiós dels escacs ha proposat que la potència de la dama calia vincular-la a la nova potència de la navegació global. És a dir, la dama abasta tot l'escaquer, com la navegació global abasta tot el món. Us he volgut seleccionar el mapa de Joan de Cosa, del 1500, tot contemporani, on apareix en la línia d'avançament del món conegut des d'Orient a Occident, apareix la Mare de Déu amb el nen. Si seguirem aquesta línia cap a Orient, veuríem al final, en el mapa de Cosa, Sant Cristòfol amb el nen, Cristòfor Colom, l'encarregat. Per què? Perquè Maria és cristòfora. Maria porta en el seu ventre també el nen, que és una cosa que no s'ha tingut gaire en compte, però Maria és cristòfora també. Qui porta en el seu ventre abans de Cristòfor, que el porta el muscle? Maria. Maria és cristòfora. Per això, en el món franciscà català, es representarà tot sovint Maria coronada. Val? Bataller resumeix així. El final del poema culmina amb el del poema de Vinyoles, Castellví i Fenollar. El seu resum de per què està construït aquest poema i com està construït és perquè el final culmina amb el triomf de la voluntat dama lluna. En una paraula, de l'element femení, la victòria de Mars, que és el déu de la guerra, curiosament s'aconsegueix mitjançant principis caracteritzats sobre símbols femenins. Mentre els reis queden fora de joc, el rei continua tenint la mateixa mobilitat, no ha canviat des de temps immemorials. En els escacs catalans també
escacs de Vinyoles, etc. L'element actiu en l'escac modern és la dama. Torne a preguntar-me, tindrà alguna cosa a veure el que ahir ens contava Pep Mayolas de la fundació de monestirs, convents, escoles, col·legis de dones catalanes com Teresa de Cardona o Caterina de Cardona o Teresa de Jesús? Podríem posar en relació amb això i crec que hem de començar a posar en relació amb això. Hi ha altres investigadors, el mateix Gober Westerwelle i Garzón, vinculaven aquest nou poder amb Isabel la Catòlica o Isabel de Castella. Pep Mayolas la identificava o proposava la figura de la reina Maria, muller d'Alfons el Magnànim. Jo penso que els referents podien ser Felipa de Coimbra i Urgell, i posteriorment, no podia ser el referent perquè la figura de Teresa de Jesús és posterior, el referent anterior podia ser Felipa de Coimbra i Urgell, per això que he contat, per això que veurem ara. Aquest és el polític que Jaume Marbà també va estudiar en el llibre de Pep Mayolas, Princesa de l'Exili, que vos recomana que el llegiu i rellegiu perquè és d'una importància cabdal, representada com a Sant Vicent. Ja us he dit que hi ha un patró, Vicent, màrtir, Vicent Ferrer, que jo ara no puc explicar, Vicent de Castell, Francí de Castellví. Val. Però tenim un últim detall sobre la dama. És que les dues primeres figures de la dama conservades en el món, representant la dama, no parlant de la dama com en el poema de l'abadia de Suïssa, sinó com a peces materials que puguem contrastar, que puguem veure, i ahir les teniu, apareix en Salerno o d'un taller de Salerno o a Amalfi. Curiosament, aquest és l'escut d'Amalfi de Salerno en Itàlia. Territoris vinculats també a senyorius catalans, a catalans. Sembla que hi ha com un patró. Val? Narcís Vinyoles estava casat, ara vaig a parlar dels tres autors del poema. Narcís Vinyoles estava casat amb Brianda de Sant Àngel, que és família directa de Sant Àngel, el jueu que va posar diners per a la fita de la descoberta americana. Un participant en el nou joc d'escacs catalans i universals està casat amb una Sant Àngel que té a veure amb la descoberta del món, del món com a globus, no? De la totalitat de l'escaquer. Vinyoles dedicà al marquès de Priego, Pedro Fernández de Córdoba i Pacheco, nebot del gran capità, un llibre, La suma de totes les cròniques del món, editat en València 1510. Cal recordar que el marquesat que ostentava la branca principal dels Fernández de Córdoba, que nosaltres identifiquem amb uns Cardona i Santa Teresa amb uns Cardona, de fet, amb la filla del gran capità, d'aquest a qui li dedica el llibre Vinyoles, estava guardat en el castell de Lucena. Lucena aquell que escriu la repetició d'Amores e Arte de ese dret, que se suposa que és un calc del llibre desaparegut de Francesc Vicent. Val? Lucena sempre ha sigut una joieria de les més importants de la península ibèrica. Val? Doncs Vinyoles li va dedicar també als Fernández de Córdoba una obra. Val? Per tant, crec que es podem posar en relació. Mossèn Fenollar, que és un altre dels participants de la confecció del nou poema dels escacs moderns, és també hebreu en les seues connotacions, no ho dic jo, ho dia Ricardo Calvo, que va ser un gran escaquista, historiador d'Alcoi, i que li va dedicar moltes hores i molts esforços a recuperar la veritable història dels escacs i posar-los en relació amb la nació catalana. Jo vaig estar repassant la persecució
dels jueus valencians durant aquella època, i efectivament vaig trobar nombrosos fenollars, fenolls i fenollosa, relaxats, perseguits, sentenciats durant aquell període per jueus. Per tant, podem pensar que efectivament fenollar era un jueu. Francesc de Castellví, el que cal posar en vinculació amb la vila de Montblanc, val? És fill de la conversa Violant d'Esplugues. O sigui que tenim que els tres autors dels escacs moderns possiblement eren jueus o vinculats amb el món jueu. José María de Palacio, això ho vaig explicar quan vaig parlar de Joan Lluís Vives, jueu, ell va publicar les actes de la persecució de la mare de Joan Lluís Vives per la Inquisició valenciana, i quan vam remenar tot tipus de papers i vam manejar els papers vinculats amb la persecució inquisitorial dels jueus valencians, es va donar que per les seues mans van passar centenars, tal vegada milers de documents relatius a les famílies dels Vives, Marc, els Vives i els Marc, inclòs Ausias Marc, Valeriola, Almenara, Valldaura, Montcada, Bellviure, Amorós, Selma, Cepello, Coscolla, Pardo, Martínez, Tristany, Bosch, Llagostera, Torregrossa, Fuster, Limiñana, Despuig, mestre de l'Orde de Montesa i probablement Vespucci, Esplugues, la mare de Francesc Castellví, Ferrer, amb totes les connotacions del Ferrer, Lloret, Francesc, Boil, mestres de Montesa, Artés, Natera, Nadal, Castelló, Salvador, Besant, Sant Àngel, Carbonell, Santa Fe, etc, etc, etc. Tots constituïen la jueria valenciana. I tots perseguits, més o menys tots perseguits. Bé, Francesc de Castellví, Agustí Rubio Vela, que els ha estudiat molt bé, diu que era un del llinatge més aferrissadament partidari, almenys en aparença, de Joan II en la Guerra Civil Catalana. Sis, quatre cavallers i dos donzells castellvins, foren convocats en el 63 al Parlament General provocat pel conflicte català, per la Guerra Civil. En el 64, Francesc de Castellví, no sabem si pare o fill, és a dir, no sabem si l'autor del poema que estem parlant o el seu pare, perquè els dos es diuen Francesc, Francí i Francesc, fou nomenat per la reina Joana cambrer de la casa del primogènit. El primogènit en aquest moment era el que serà després Ferran II, Ferrando el Catòlico. I en el 67 el sobirà dona instruccions al sotscanceller a fi que el castell de Sogorb, i aquí remarque, el castell de Sogorb fos posat sota custòdia d'una terna designada per ell, un Pròixita, un Lluís de Castellví o un mossèn de Castellví. És a dir, que ell proposava que el castell de Sogorb estigués en mans, tutelat per dos castellvins o per un Pròixita. Val? La vila de Sogorb protestà enèrgicament perquè són així afectes i deboig a la senyora infanta i senyor infant son fill. És a dir, no volien. Qui és el senyor infant son fill? És Enric d'Aragó i Pimentel, l'infant Fortuna, primer duc de Sogorb, fins a l'any que a partir de l'any 67 fins al 1522 fou duc de Sogorb. Torno a repetir, Sogorb. Què passa? Abans dels Aragó i Pimentel, el senyoriu de Sogorb havia estat feu de la Casa Reial Catalana. Abans de formar part de passar als Aragó Pimentel, havia sigut per tradició, havia pertangut al senyoriu a la Casa Reial Catalana i als Luna. Quin és l'escut de Maria de Luna que havia sigut senyora i dona de Martí l'Humà? Recordeu Martí l'Humà. Aquest és el seu escut, un escaquer. Un escaquer. Tornen a aparèixer els escacs en la nostra contextura o context polític. Val? El primer senyor va ser l'admirall Jaume Pere d'Aragó, fill de Pere II de Catalunya, Aragó, el Gran, i de la seva amant Maria Nicolau. Per tant, aquest era net de Jaume I. Des del començament, des de Jaume I, la senyoria de Sogorb, format part de la
Casa Reial Catalana. Sabem que Martí l'Humà és el darrer rei de la Casa Comtal, de la Casa de Barcelona. Abans no s'introduiran els Antequera després del compromís de Casp. Al testament de Martí l'Humà hi ha possiblement el document europeu que acumula més escaquers. És a dir, que la figura de Martí l'Humà, aquell que tenia els escarampi relacionats amb el sèsole, amb els escacs, és el monarca europeu que més relació directa tenim comprovada amb els escacs. I per altra banda, sabem que el compromís de Casp està marcat de dalt a baix per la figura de Sant Vicent, de Sant Vicent Ferrer en aquest cas, val? Amb el ditet cap amunt, que la primera imatge ens mostrava dels bisbes Mitraic. En aquest punt de la partida que tenim ara sobre el tauler, sense ja ens sorprenga gaire, comprovem que els comtes de Ricla, en Saragossa, porten també l'escacat amb els comtes d'Urgell i els Luna afegit, però l'escacat dels Luna era blanc i negre i ara s'ha convertit en l'escacat d'Urgell i ens demanem, o jo em demano per què. El primer titulat d'aquest comtat, que és Francisco Manuel de los Cobos y Luna, que és segon marquès de Camarasa i és net de Francisco de los Cobos y Molina. Francisco de los Cobos y Molina és el secretari de l'emperador Carles I i segons la proposta de Pep Maiolas seria un colom. Val? Doncs en l'escut heràldic d'un descendent dels Colom, que són comtes de Ricla i marquesos de Camarasa, ens torna a aparèixer l'escaquer dels Luna, però amb la coronació dels Urgell. Val? Té alguna lògica això? Els fills i nets de Cristòfor Colom, per matrimoni, del matrimoni de Cristòfor Colom, amb Felipa de Coimbra i Urgell, com proposa Jordi Bilbeny i Maiolas, és un Urgell també. Per tant, té alguna significació que el titular de Ricla i Camarasa hagi canviat l'escaquer blanc i negre dels Lluna per un escolor dels Urgells? Té tota la lògica. Està legitimat perfectament. Si és un colom, si és un Urgell, no? No. Per què? Perquè des del compromís de Casp els Urgells se consideren reis d'Aragó i per tant les armes que reivindicaran són les armes reials, no les armes contra els urgellers. Les armes? Reials, els quatre pals. Per tant, no... És a dir, els descendents de els avis Urgell, sí, els Coimbra Urgell, són Coimbra Aragó. Sí. Depèn, no el faràs servir en l'àmbit legitimista, però en l'àmbit simbòlic sí. Si tu vols remarcar que hi ha una continuïtat desconeguda entre l'Urgell i els teus drets dinàstics, el faràs servir. Altra cosa és que tu com a pretendent vulguis mantenir el casal reial i per tant els quatre pals. Això té lògica, però en l'àmbit en el que tu ja has perdut la batalla, que estem en el cas de 1689-1612, tu ja has perdut la batalla. Estàs fora de joc. Ja no tens moltes opcions, però tu vulguis defensar encara el teu origen, que ves és molt antic i ve d'Urgell, tu el fas servir. Jo penso que és això. Perquè és que els altres dos quarters encara anem molt més enllà. Aquí té un joc polític i simbòlic que es remunta molt més enllà de Catalunya, i ara el veurem. Val? De fet, el segon títol que conserven els marquesos, els comtes de Ricla, és el de Camarasa. Per què? Perquè Arnau Mir de Tos, que és el que llega aquells escacs antiquíssims de l'any mil i escaig, mil i poc, és el que conquereix Ricla i Camarasa.
I ara ens apareix, 6 segles després, un Francisco Manuel de los Cobos i Luna que fa servir l'escaquer Urgell. Per què? Perquè és senyor comte de Ricla i comte de Camarasa, com Arnau Mir va ser conqueridor de Ricla i Camarasa. Està dient això? Jo vinc d'allà. Estan? Clar, però això faria servir l'escacat blanc i negre de lluna de sempre. És que ha canviat. El blanc i lluna, el blanc i negre de lluna ha passat al blanc i lluna de l'escaquer Urgell. Tu no fas servir això de manera casual. Tu estàs fent, marcant tota una continuïtat dinàstica que ve de molt enrere, de molt lluny. Per això tu eres marquès de Ricla i Camarasa, perquè Arnau Mir de Tos, que és un prohom d'Urgell, ja va conquerir Ricla i Camarasa. Almenys pensa això, vale? Arnau Mir de Pallars Jussà, baró urgellès, comte Pallars, net per via materna d'Arnau Mir de Tos i Arsenda d'Àger, donadors d'escacs, donadors de jocs d'escacs, de peces d'escacs. Vale? Però és que jo els vinculo d'una altra manera encara. Pep Mayolas, abans de parlar de Pep Mayolas, estudiant el retrat de la Lozana Andalusa, que és una obra endimoniadament escrita en clau, hi ha un moment que diu «Muy actos para las armas, como, si oís, como así oíste, es decir, lo que hicieron los cobos de Martos en el reino de Granada. Por tanto, que decían los moros que el cobo viejo y sus 5 hijos eran de hierro y aún de acero, aunque no lo sabían que la causa del era el planeta Marte, que en aquella tierra reinaba el planeta Mart del joc d'escacs, que és el de la dona vencedora. Que allí puso Hércules, si recordeu, jo identifique a Erasme com a de la nissaga d'Hércules. Hem de remuntar-nos molt enrere. Puso la tercera piedra o colona. I Pep Mayolas diu, els 5 hereus del primer Jacob Fugger, que ell sospita que podrien ser Colom, tenen un paral·lel, estic citant literalment a Pep, tenen un paral·lel amb els 5 germans Colom, hereus del canviador Jaume, és a dir, Jacob, Colom i Maramon. Entenem l'escut ara? Els 5 Jacobo, que són els cobos de la Lozana Andaluza, i sus 5 hijos, el cobo viejo i sus 5 hijos, són els 5 hereus de Jacobo Fugger, Jacobo o Jaume, Colom i Marimón. I per què Jacobo? Perquè el símbol distintiu del Jacob jueu és el lleó de Judà. I són els 5 lleons de Judà, dels 5 fills de Jacobo. No sols ens està posant en relació amb els Urgell, sinó que la identificació que feia Pep Mayolas de que el Manuel de los Cobos i Luna eren Colom, ho reafirma això. El retrato de la Lozana Andaluza, els Fugger, els 5 fills del Colom i Marimón i l'escut heràldic. Són els 5 fills, els 5 lleons de l'escut. Jo ho identifico així, eh? Ja sé que és discutible, però jo ho veig clar. No? Val? Jacob, Jacobo, els 5 fills de Jacobo, Judà, David, Urgell, Colom. Jo veig aquesta seqüència. Com anem de temps? Estem acabant ja. 5 minuts? Val. L'incunable de Francesc Vicent, que és el llibre combatut, i per això no tenim cap imatge, ha desaparegut, es va fer desaparèixer, però dibuix el llibre de Pini Soler, quan va fer el seu llibre sobre els escacs, va fer aquesta imatge basada en el llibre de Chessulis, amb els homes amb barretina. Avui els historiadors que han dedicat més temps al llibre de Francesc Vicent desaparegut pensen que és claríssimament una desaparició feta ex professo, expressament per fer-lo desaparèixer, i que el llibre de Lucena, que ens dona les claus, és un llibre fet
imatge i semblança del de Francesc Vicent, i que els manuscrits que van aparèixer en Perugia i en Cesena són fills il·legítims, entre cometes, del fill del llibre de Francesc Vicent. No sé per què. Quin és l'escut de Cesena, on va aparèixer el manuscrit de Cesena que ens dona la pista de que el llibre de Francesc, del llibre de Cesena, és tributari del de Francesc? Aquest, un curiós escut heràldic que jo crec que volem vincular altra vegada amb els escacs i amb els Urgell. Crec. És evident que no es pot fer al 100%, però... És a dir, per què va aparèixer el manuscrit a Cesena i no va aparèixer a Albi, a Siracusa? Jo crec que té bons motius i intenté explicar-los. El papa Alexandre VI, Roderic de Borja, envia cap a 1498 el cardenal Jaume Serra a pacificar la Romanya. Val? El cardenal català Jaume Serra era un home de confiança, de molta confiança, dels Borja. Val? I va ser tutor del duc de Gandia i procurador de Lucrecia Borja, i també amb Gaspar de Pròixita, el 1492. Val? Era un dels principals agents de la família Borja, de la política de la família Borja. La missió de la Romanya era establir un nou ducat sota l'autoritat de César Borja, i el cap de pont del ducat havia de ser Cesena, aquesta ciutat on apareix el manuscrit de Francesc, el manuscrit que ens remet a Francesc Vicent, val? No per res. Cesena era una comunitat, si no la comunitat jueva més important, fins i tot en el moment en què Roderic de Borja intenta establir en Cesena l'epicentre del ducat de la Romanya. Val? Penso que tot això ho hem de tenir en compte, i hem de tenir en compte també que Francesc Vicent, que desapareix de València cap al 1500, apareix als Estats Itàlics cap a 1501, documentat, 1502. I on ens apareix? Al costat de Cesena, en Ferrara. Per què? Perquè és el mestre d'escacs de Lucrecia Borja. És a dir, està treballant per als Borja també. I quin és l'escut de Ferrara? Tornem als escacs. Tornem als escacs. Que és a pocs quilòmetres de Cesena, que són els escacs. I per cert, la flor de lis, de les tres flors de lis dels Requesens. Bé, el cognom Vicent, Francesc Vicent era de Sogorb, no podia ser d'un altre lloc. Francesc Vicent era de Sogorb i va ser un jurat de Sogorb, aquell poble que hem vist abans. I Vicent és un cognom clar i típicament jueu, en Sogorb. Val? Això seria l'edició d'estat de la repetició d'Amores de Lucena. Els historiadors diuen que pot ser la seva llengua materna era el català, d'aquell llibre que substitueix el de Francesc Vicent, i que Lucena compon el Tractat d'Escacs molt apressadament com un apèndix de l'èxit de la repetició d'Amores. Val? Dos autors del llibre hauria en Lucena, un que llança una prèdica antifeminista, contrària al poema valencià, i un altre a favor. M'he saltat una cosa, perdó. En un altre moment, fa uns quants anys, vaig intentar identificar Juan Ramírez de Lucena, una de les possibles persones que jo sospitava que pot estar substituint, és Joan Ram Escrivà. Aquest és l'escut del Joan Ram Escrivà. Val? Anècdota ràpida. El primer estudi bibliogràfic espanyol dels escacs es va fer Josep Paluzie i Lucena, que és un avantpassat de l'Hisenda Paluzie. El segon cognom de Paluzie és Lucena.
No em puc anar més enllà. Recordeu que havia de la dinastia dels Benimerins hi havia una espècie de símbol que calia relacionar amb els escacs. Aquí el tenim altra vegada relacionat amb els escacs, en concret amb el llibre de Damiani, que és un llibre relacionat amb Catalunya, claríssimament. I per acabar, això és l'escut dels Benavente i també dels Pimentel, que són senyors de Benavente, i són senyors de Sogor, també. Curiosament, els senyors de Sogor de Benavente tenen aquest blasó. El primer nom de Benavente no era Benavente, era Malgrat. Per què Malgrat? Pot ser que tingui relació amb l'antiquíssima vinculació dels Urgell amb Benavente i amb tota aquella zona. En un article per la Serrada en l'Institut Nova Història, sabem que el comte d'Urgell, Ermengol VII, va ser tinent de Benavente, majordom-major del rei Ferran II de Lleó, majordom-major del regne de Lleó, tenente de Simanca, tenente de Toronyo, tenente de León, majordom reial del rei, senyor de Salamanca, governador de Valladolid, perquè no veieu que som els únics que diuen això, Joan Baptista Xurriguera, que va ser un historiador català ja afinat, diu que Ermengol VI d'Urgell fundà la ciutat de Valladolid, antiga i reduïda institució monacal benedictina. Eixe és l'escut heràldic del suposat fundador Pedro de Ansúrez per part dels castellans. Quin escut té? L'escut és d'Urgell. Perquè un fundador castellà, que se suposa que és comte de Liébana, Carrión i Saldanya, no posa el seu escut heràldic, que no tenia el comtat de Saldanya, Liébana i Carrión escut heràldic, no, posa el dels d'Urgell. I acaba ja. La conclusió és que la vinculació amb el món català dels escacs és claríssima. Intentaré explicar, en altres moments ja sé que això és un garbuig enorme, amb els Sants Vicenç i amb el món mitraic. Gràcies per la vostra atenció i comprensió.